Avui és el Dia Internacional de la Dona. Llavors us volem fer un petit homenatge a totes les dones que han estat víctimes, i aquest any que ja d'un 20 des del sud de gener, que se diu Prest. I estem a començament de març. Hi ha hagut ja 20 dones assassinades per violència masclista. Aquest seria el motiu. Farem un minut de silenci aquí i, si vos sembla bé, quan toqui, ara tocarà pel minut, estem, per favor, us agrairia a tothom en complet silenci, i tornarà a tocar per dir que ha acabat el minut. A partir d'aquí hi haurà esplai normal. D'acord? Que toqui.